Salà Muriel Casals de les grans ocasions en el concert de celebració dels 10 anys del grup de cançó popular i marinera Nous Indrets. La trobada, segons el conjunt, va superar les expectatives. Abans de l'actuació que va presentar Jordi Ciurans, els actuals cantaires, però també altres que han passat pel grup, van anar pujant un a un a l'escenari i a la primera part van cantar alguns dels temes més coneguts de la formació. A la segona, més cantaires acompanyant aquest desè aniversari. Amics incondicionals, seguidors del grup i el Sí Senyor de Jaume Arnella. Ha sigut molt emotiu, perquè vull dir que recuperar amb 10 anys cantaires, malauradament algun ja no hi és, com és el cas del Matías Carles, que hi ha fet referència, però vull dir que ha sigut una jornada inolvidable. La nostra finalitat és el que fer un grup d'harmonia, un grup que ens passem bé cantant, perquè com que a més estem amb altres com la coral, participem quasi tots, passat a un o dos, doncs participem en la coral, doncs bueno, amb les habaneres, déu-n'hi-do per això. Jo, és la meva, des de la jubilació, perquè tots ja la major part som madurets, doncs jo diria que són estones que t'ajuden a viure i estar bé amb un mateix. La música és molt terapèutica. I en aquest cas nostre, doncs, qual que és una afició que ens agrada i ens hi trobem bé, doncs endavant, ui! Nous Indrets, conegut per les seves múltiples actuacions al llarg de l'any, es va presentar en societat l'1 de juny del 2014, apadrinats per la rondalla de Puiggraciós, amb un concert també a la fàbrica, i 6 peces d'un repertori que va incloure, entre d'altres, el Balset Mariner i l'Oració del Pescador. Dissabte, la commemoració d'aquests 10 anys va incloure la interpretació de l'Havanera Vina Santa Eulàlia composada per Jaume Arnella per al conjunt i un fi de festa amb peces com el Canó de Palamós, la Vella Lola i el Meu Avi.